Bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me a un dels llocs del Camp de Tarragona que més m'agrada, ho haig d'admetre, suposo que se'm nota perquè hi vinc més d'una vegada amb la nostra estimadíssima furgó, i és que me n'he anat fins a baix per conèixer, per parlar d'un equipament que ja n'hem parlat en aquesta temporada, però era impossible no tornar-ho a fer, i és que justament per la Fira de Santa Úrsula, pel 22 d'octubre, ja com a cloent de final, el Museu Casteller de Catalunya, justament el lloc on estem ara mateix, just a les seves portes, aquelles persones que segueixin a través del servei de streaming a la carta ho podran veure, durà a terme el seu acte inaugural de forma institucional, única i, a més, molt especial, i ara en coneixerem els detalls. I per saber aquests detalls m'acompanya qui millor que la Laia Castells, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Valls. Moltes gràcies per acompanyar-nos a Carrer Major. A vosaltres per convidar-nos. Escolta, el primer de tot és conèixer com serà aquest acte, però si jo només dono un titular de 103 colles castelleres, crec que amb això ja és un bon titular de lo que serà. Què és el que ens trobarem en aquell dia? Exacte. Aquell dia volem posar de relleu el fet que aquest museu, el Museu Casteller de Catalunya, és el museu casteller de totes les colles castelleres, i per tant, com a acte d'inauguració més oficial, sí que, com has comentat, el 8 de setembre vam obrir portes i ja hi han hagut visitants i tot plegat, però sí que com a acte més institucional el volíem encaixar a la Fira de Santa Úrsula, el moment casteller més àlgid a nivell de la ciutat de Valls, quilòmetres dels castells, i volíem convidar-hi a totes les colles, perquè aquest museu també és casa seva. I per tant, sí, són les 103 colles castelleres reconegudes per la coordinadora de colles, que estan convidades el diumenge 22 a venir a Valls a inaugurar aquest Museu Casteller. Un museu casteller que comptarà amb aquesta presència a base de representants, no les colles senceres, perquè aleshores no hi ha plaça que pugui, que cabre amb tants castells. En tot cas, imagino que deu fer molta il·lusió, i sobretot després de veure que en el que portem d'obert el Museu Casteller, que ara justament es arribarà al mes, s'han aconseguit dades molt impressionants, 2.000 visites ja, en menys d'un mes. Imagino que és una bona manera també de reafirmar-se en l'èxit que està tenint. I tant, les expectatives que teníem inicialment s'han vist superades per la realitat, i això és una cosa molt bona, i més sabent que des de la direcció del museu s'està treballant per anar exportant aquesta proposta a diversos països, a turistes, visitants, però també arreu de Catalunya, amb la qual cosa jo crec que aquesta bona entrada del museu els primers dies s'anirà reproduint al llarg de l'any i tindrem força visitants. Recordo, a més, quan començava tot el tema del Museu Casteller, que ja semblava que tiràvem endavant, ja teníem la data d'obertura, es parlava, bueno, i com es plantejarà? Es faran activitats al voltant? I una mica la idea és de, anem a plantejar un primer any, i després de veient com van les coses, ja veurem com s'ha de plantejar l'estratègia d'aquí a cara endavant. Imagino que per part del propi Ajuntament, veure que està tenint aquesta resposta tan important, i a la vegada que estem parlant de Castells a Valls, imagino que com a regidora de Cultura de l'Ajuntament de Valls ja estaran passant per la ment moltes possibles activitats que es podran fer a través d'aquest equipament, no? I tant, moltíssimes. I de fet, no només activitats per dinamitzar el museu i el seu entorn, sinó que també des de la direcció del museu s'està treballant en fer activitats pensant en les escoles, activitats pensant en les famílies, i la veritat és que també tenen una línia més tècnica de guiatge del museu per als més entesos en el món casteller, no? Vull dir que això serà, és un projecte que tot just ha començat, però que anirà creixent i que fins on arribi. Sí, sens dubte, unes grans notícies les que han viscut aquí des de la capital de l'Alt Camp, però en tot cas, tornem a parlar de la Fira de Santa Úrsula, que és el moment super esperat per part dels vallencs, la gran festa castellera, però també l'última, per dir-ho d'alguna manera, ja és com el tancament de la temporada castellera aquí a Valls, però encara així imagino que deuen haver moltes ganes de veure-ho, deuen haver moltes ganes també de veure què tal actuaran tant la colla joves com la colla vella dels xiquets de Valls. Què preveus que podrem veure en aquell dia?
Home, jo crec que les colles ballenques per aquell dia posen tota la carn a la graella, per tant aniran a màxims, com sempre ho han fet, i jo crec que uns quants games extres es podran veure. També comentar que aquesta Fira de Santa Úrsula serà molt, molt, molt castellera, perquè recuperem, clar, l'any passat va ser any de decenals i per tant no hi havia simposi casteller, aquest any hi haurà simposi casteller, hi haurà Fira Castells i per tant hi haurà moltíssimes activitats entorn al món dels castells que tancaran amb el que comentàvem, no? La inauguració del Museu Casteller, que a més per aquesta inauguració hem convidat a la Moixeranga del Gemesí, que també és considerada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, i que és una mica el precedent dels castells i per tant com a antecedent del que ha estat el món casteller, doncs hem convidat la Moixeranga que vingui a actuar el dia de la inauguració. Sens dubte una Fira de Santa Úrsula molt castellera, ja en la presentació del cartell es veia, un cartell fet per les mans de la pinya d'un castell i la silueta del Museu Castell de Catalunya, com no pot ser d'una altra manera, però en tot cas esperem molta sort i encerts per al Museu Castell de Catalunya i també que gaudim moltíssim de la Fira de Santa Úrsula. Així que, Laia Castells, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Valls, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat uns minuts. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs escolteu, Fira de Santa Úrsula, no us ho podeu perdre i sobretot, si sou uns grans aficionats als castells, encara que no sigueu de Valls, podeu ser de Vilafranca, si voleu, no us preocupeu, veniu aquí, que això serà la vostra casa.